Presentem el desbaratat conte dels fesos màgics de Carles Cano amb il·lustracions de Paco Jiménez, que ha sigut publicat per Bromera. A més, aquest treball va aconseguir el Premi Vicent Silvestre d'enguany. Carles, Paco, benvingut. I enhorabona pel Premi, Carles. Moltíssimes gràcies. El desbaratat conte. Finalment, bueno, finalment aconseguixes el Vicent Silvestre. Sí, finalment. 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 Han tingut que passar no sé quants anys. Que sé, o sea, jo crec que m'havia presentat per almenys 8 o 9 voltes, no? I sé que diverses voltes havia estat ahí en la... Quasi, no? Al final... I sé que alguna vegada no l'havia guanyat per massa gamberro, massa pujat de to, no? I aleshores, amb aquest que ja no confiava, però vaig dir, che, bueno, el vaig a presentar de tota manera, pues, que també és una gamberrada absoluta, pues, finalment l'he aconseguit. Era una espineta que tenia clavada, que jo que dius, hosti, ja me toca, no? O sea que... Ara ja el tens. Ara ja el tinc. Ara ja el tens. A banda, l'any passat, un any molt fructífer per a tu, el Vicent Silvestre i el Lazarillo. I el Lazarillo. El Lazarillo. Què conta este conte dels fesos màgics? Mira, és una versió gamberra del conte dels fesos màgics, no? I el que... En què s'assembla? En que hi ha un xicón que sembla no molt espavilat i que sa mare l'envia a vendre no una vaca sinó un porc, però ell acaba canviant-lo per uns fesols màgics, no perquè segrega que són màgics, sinó perquè no té un altre remei, sinó perquè d'alguna manera és o això o res. I aleshores diu, bueno, pues, entre això i res, pues això, no? I aleshores la màgia que tenen aquests fesols és que produeixen unes flatulències, uns pets monstruosos que són capaços d'enrunar una casa, no? I aleshores això que al principi pareix una desgràcia, que este xiquet sembla que és el fava del món i que de tal, ell ho reconvertís en una força telúrica per a fer-se ric, o sea, i per a fer la fortuna de la seva família. O sigui que de destrucció massiva no. No. De profitós. Profitós. És pegar-li la volta, no? a tot això, a una cosa que pareix una catàstrofe que al remat acaba convertint-se en una cosa bona per a això. No? I que fins i tot no sols el xaval utilitza aquella força aerogaseosa per a segar un bosc, per a segar els camps de blat, per a desplaçar roques i muntanyes, per a enrunar una casa, sinó que també per a salvar el seu propi poble de l'atac d'uns sicaris que volen furtar-ho tot i tal, i que se troben amb una arma secreta inesperada allí en 50 roques blanques que són uns bulls que quan van allà disparen tots a l'hora i ells se'n volen. Mira, ara estem escoltant una mascleta, n'hi ha una mascleta així i d'alguna manera bo, això salva el poble i a més, bueno, ningú compta en què consistís aquella arma secreta, la qual cosa els lliura de possibles nous atacs. I s'ho dissenya per exemple. Paco, Ivan, quants llibres hi ha? Llibres... En Carles. Sí, en Carles, llibres... Estarà per més d'una trentena, però si conte còmics i altres treballs que hem fet junts ja estem molt a prop de la quarantena de llibres. I ara com ha estat il·lustrar este desbarat? Este desbarat... Bé, jo he intentat per una banda no posar-me més plans, lògicament, d'explosions, però al mateix temps, per a compensar, he posat pàgines dobles, molt grans, molt espectaculars, d'unes petardes impressionants. Només si has de posar 40 culs. Sí, però els culs estan al fons, estan en primer plan, tots els que pateixen de la bomba petardada. L'explosió, la força expansiva. Sí, però bueno, molt divertit. Com sempre, treballar en Carles sempre és divertit. És un repte, perquè n'hi ha que pegar-li la volta a alguna cosa, però al final... Mira la petorra que tenim. La petorra, la petorra. La petorra final. La petorra final. Mira. A quina edat s'adreça? A partir de 8 anys, 8, 9, 10, 11 anys. Sí. És per a nanos així ja de tercer, quart.
inclús cinquè, perfectament. Perfectament, podríem dir-ho, perfectament. Sí. Crec que és una cosa així molt gamberra, divertida, sí, és per a passar-s'ho bé. Però al mateix temps té aquesta part, no?, de dir, ei, no tot el que és una catàstrofe aparent se li pot traure partit. Se li pot traure, sí, sí. O sea, de reclamar la virtut. Exactamente. Paco, ¿esteu preparant alguna cosa més, tu? Sempre, sempre, No se pot dir. Sempre, sempre. No se pot dir. Tenim ahí un parell d'àlbums... Un parell d'àlbums que estan ahí esperant que jo arranque, que jo arranque. Que jo arranque i a veure si... Però que els tindrem en la fira del 2018. No crec, no crec. Són treballs per dedicar-li molts mesos de treball i... I fins i tot pensant en presentar-lo a algun premi. Per tant, jo dubte molt que estigui en l'aigua. Però entre mitja segur que... Segur que, de moment, el que tenim és el desbaratat conte dels Fesols Màgics. A la fira que premi ve, un altre. Vicent Silvestre, editat per Bromera. Carles Cano, Paco Jiménez, un plaer, com sempre, parlar amb vosaltres i portar aquestes aventures tan gamberes i tan desbaratades. Moltes gràcies, Manolo.